El Port de València estrena una nova terminal remota de creuers. Avui ha sigut la inauguració oficial per part del president de la Generalitat, Alberto Fabra. Seguint aquest acte ha estat la nostra companya Natàlia García. Natàlia, bon dia. Quan s'espera el primer creuer? Hola, molt bon dia. Serà el pròxim 29 de setembre i a partir d'ahir esta nova terminal remota de creuers vol consolidar-se com un referent en el sector. Està situada en l'antiga estació marítima i la formen 4 importants empreses dels creuers. El president de la Generalitat, Alberto Fabra, l'ha inaugurada fa només uns minuts, unes instal·lacions que, entre altres coses, disposen d'autobusos per a traslladar els passatgers des dels creuers fins al mateix cor de la ciutat de València. El president Alberto Fabra ha destacat que la comunitat valenciana i en concret la ciutat de València s'ha convertit en una parada obligada per a tots els creuers que fan escala pel Mediterrani. De fet, fa només un parell de caps de setmana arribaren 3 creuers amb més de 10.000 passatgers i només en 2001 arribaren aquesta mateixa xifra de passatgers, 10.000 turistes que optaren per l'opció dels creuers. El president de la Generalitat ha assegurat que el turisme és un motor de la nostra economia i els creuers un eix fonamental. Es una gran muestra del convencimiento que tenemos los valencianos de poder saber que juntos podemos llegar a cotas inimaginables hace unos años, pero que hoy ya son una realidad. La diversificación del turismo en la Comunidad Valenciana pasa por la consolidación del turismo de cruceros. Y aquí en Valencia es una realidad. Se constata la necesidad de seguir trabajando, de seguir haciendo que aquellas personas que hayan elegido esta escala dentro de sus cruceros puedan disfrutar de la ciudad, disfrutar de todo lo que hemos hecho y sobre todo también de estas magníficas instalaciones.